Medi ambient, etcètera, aquest nom tan llarg, però que recull molt bé les activitats de la conselleria. També amb el president de l'ICEA, una de les societats filials de l'Institut, que ha organitzat aquest congrés que avui inaugurem. Congrés, el primer congrés del món de la Masia, que coincideix que la setmana passada vàrem inaugurar una exposició que vostès han vist o podran veure després a baix, sobre aquesta activitat que es va fer aviat farà un segle de reconèixer, d'estudiar tots els aspectes del món de la Masia, no només els aspectes de la vida rural, sinó aspectes etnogràfics, sociològics, aspectes que a mi m'interessen especialment de sostenibilitat de la Masia en un entorn rural que mica en mica ha anat desapareixent. Alguns creuen que per bé, i jo diria que estem retornant a aquest món de la Masia, que era un món d'activitats en equilibri en un entorn rural o natural. Si diem rural, sembla que el depreciem, jo crec que és millor dir natural. Jo sé que des de l'ICEA s'ha preparat amb molta cura aquest congrés, al llarg de 3 dies, vostès veuran el programa, hi ha molts temes que es tractaran, i penso que serà d'interès no només pels que tenen relació amb el món rural, amb la pagesia, amb el món de la Masia, sinó també per altres que podrien imaginar que estan molt allunyats, per exemple, els membres d'aquest institut, que, com vostès saben, entre altres perfils, doncs hi ha biòlegs, hi ha enginyers forestals i d'altra mena, hi ha geògrafs, i que l'Institut compta en societats científiques que, entre altres coses, estudien doncs, la geografia, el medi natural, la biologia, l'agricultura, etc. Res més, qui ha de dir les coses per explicar ben bé com serà el Congrés és el senyor Josep Maria Vives, que és el president d'aquesta institució catalana d'estudis agraris, com deia, filial d'Institut d'Estudis Catalans, a qui dono ara mateix la paraula. Endavant. Bé, bon dia a tothom. Jo primer de tot agrair el suport que s'ha donat per part de la Conselleria i per part de l'Institut d'Estudis Catalans a l'organització d'aquest congrés, que si no, no hagués estat possible. I agrair també a tota la gent, que molts, que a mi em consta que hi heu dedicat molts de vosaltres, moltes hores en aquí, ja portem quasi 3 anys preparant aquest congrés i finalment sembla que serà un èxit, el tema s'ho mereix del tot. Jo, d'una forma telegràfica, com en aquí hi ha gent que poder no saben gaire el que és l'ICEA, doncs ho explico telegràficament. Es va crear quan l'any 76 el Col·legi d'Advocats de Barcelona va convocar el Congrés de la Cultura Catalana en molts àmbits. Hi havia un que era el de l'agricultura, que aquest va ser molt reeixit i va haver molt debat. I llavors es va dir, home, per què aquest debat no el podem continuar d'ara endavant? I per un grupet, molts d'ells estan aquí, van decidir crear aquesta associació. Es va aprovar aquesta associació l'any 78, el 83 van fer un pas endavant perquè van passar a ser una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, el qual ens donava molts mitjans i molt suport. Quins són els objectius de la ICEA? Que era fomentar la investigació pel progrés de les activitats agràries i forestals catalanes, estudiar les diferents temàtiques de l'agricultura, ramaderia, agricultura i boscos, i organitzar congressos com aquest, debats, cursos, taules rodones, conferències, etc. I aquesta estructura en 8 seccions, ràpidament, agricultura, ramaderia, forestal, protecció vegetal i seguretat alimentària, estudis agraris, viticultura i enologia, sòls, jardiner i paisatgisme, i deixo pel final història rural, que és el que han muntat aquest congrés. I unes dades sobre... Bueno, i també important que una activitat que estem iniciant ara és un projecte Agrofòrum, que és una plataforma de debat sobre l'agricultura catalana de cara al 2050. Ja s'ha format un consell directiu que formen part els col·legis professionals del sector, les escoles, els centres d'investigació, totes les entitats relacionades amb el sector, i hi ha un programa de fer una sèrie de trobades i conferències i també de fer una xarxa interactiva, vull dir que és un tema que pot ser de futur.
Encara que ho explicarà l'Assumpta Serra, explico una mica aquest congrés. S'ha d'agrair als patrocinadors, l'obra social de la Caixa, la Fundació Carulla i la Diputació de Barcelona, que dintre de l'univers Patxot, que és el cinquantenari de la seva mort, també va donar un suport, i després una sèrie d'entitats que han col·laborat amb Productes de la Terra, que ja ho veurem aquí quan fem això. Dic com a dades de que en l'organització i el comitè científic han participat 20 entitats i persones rellevants del món de la Masia, que hi han presentades 68 comunicacions i que s'han programat 7 visites, una de les quals ja s'ha fet, s'aniran fent al llarg de l'any a visitar masies de diversos llocs del territori. Bueno, sense més, benvinguts, i l'Assumpta ja explicarà una mica els temes pràctics de com funciona tot el congrés. Moltes gràcies, té la paraula el conseller, senyor Pellegrí, endavant. Moltes gràcies, president de l'Institut d'Estudis Catalans, i Josep Maria Vives, president de l'ICEA. Primer, agrair que se m'hagi permès venir avui aquí, amb aquest títol que deia abans, Joan Domènec Ros, molt llarg, però també que és molta feina, no? I que el resum del que el departament té missió encomanada, doncs jo crec que en aquest congrés del món de la Masia es posa molt de relleu aquesta necessitat que hi hagi d'intentar que tot el que és el desenvolupament, abans parlaves de si rural és una paraula menys tinguda o natural, no? Jo crec que també forma part de la realitat del nostre país i, per tant, tot allò que sigui exaltar aquesta vivesa, aquesta riquesa, aquest patrimoni, això és un patrimoni que podem dir de tots, doncs jo crec que és bo que sigui així. Dit això, cada vegada que vinc a l'Institut d'Estudis Catalans em sento no per mi, sinó pel que fa a l'Institut, òbviament, no? Partícip del que és una història del nostre país que s'ha de mantenir, s'ha d'activar i s'ha de projectar cap al futur, no? Ara el Josep Maria Vives deia aquestes projeccions també de temps, no estem mirant només el que hem fet i d'on venim i del que estem avui aquí i conservem o volem conservar o volem posar en valor, per dir-ho d'una manera, sinó també des del punt de vista de què és el que ens espera l'esdevenir, no? I què és el que ens espera el futur, i per tant crec que només per aquest motiu ja valdria la pena per aquestes habitacions, aquest edifici, el simbolisme que té l'Institut d'Estudis Catalans, doncs crec que ens sentim part de la història pel que feu i per tant agrair-vos també aquesta feina que esteu feu i que col·laboreu. És evident que si jo faig una afirmació que serà molt simple, la compartirem tots, no? Que és la Masia forma part de la història del nostre país, però sobretot forma part de la història de la gent, perquè el país el fan les persones, i per tant no hi hauria país si no hi hagués persones. I la Masia és fruit, en aquest sentit, del que és la gent i les persones, no? I per tant ens posa la Masia en el punt d'encontre en el que és la nostra identitat. És evident que no hi hauria identitat, o que una part de la identitat que hem forjat en aquest temps, doncs la Masia n'ha format part, no? I n'ha format part no només des d'un punt de vista de construcció, que també el programa que heu fet i l'abast del programa que heu fet aquests tres dies és immens, no? I és molt global des d'aquest punt de vista, no? Espero que pugueu, que segur que ho fareu, no? Abastar tots els continguts, però jo crec que això dona no per un congrés, sinó per uns quants congressos moltes vegades i molts dies, no? Però en qualsevol cas, crec que l'origen aquest, el que dèiem, no? Aquest origen bàsicament rural, bàsicament agrari, ramader, fa una sèrie d'identificacions, no? La Masia ens identifica la casa i la família, que són valors rurals també, valors del nostre país, molt, molt, molt necessaris, i més també en el dia d'avui, no? Ens identifica mas i terra, per tant, identifica la terra, el que és la producció, el que és el cultiu, el que és la gestió del territori, però també ens identifica el mas, que era el guaret, una mica de les persones quan anaven al camp en el seu temps, no? Jo, hi ha una cosa que em fascina, no? És quan vas per la carretera o quan vas per l'autopista o el tren, el que sigui, quan veus les espones que hi ha fetes, la feina que hi havia per fer aquelles espones, que ara jo crec que seria impensable pràcticament de fer exactament el mateix, amb aquella pedra tan ben posada, tan ben col·locada. Això et demostra la necessitat de la terra i també la necessitat del mas per buscar
aquesta simbologia, no? Però també aquesta relació. I després ens parla també la masia del que és l'economia i el que és la societat, el que és aquesta simbiosi o aquesta necessària connexió entre una economia rural, una economia natural, una economia extraciutat, però que ens porta també a una conformació de la nostra societat, no? És evident que la masia també ha format part d'aquesta necessitat i de la possibilitat de poder fer vida al camp, no? I tal com diu l'Anna Borbonet en el seu llibre La Masia, ens diu la masia és la conseqüència del sentit comú i del seny en la cultura rural. Doncs és això, certament és això, perquè és una construcció que ha anat, fent-se, conformant-se a partir d'aquest sentit comú del seny i de les necessitats, òbviament, i dels recursos de la família en cada època, no? I, per tant, l'evolució de la masia és obvi que ha tingut també el seu recorregut i estic segur que vostès en aquest encontre d'aquest congrés doncs ho aniran ampliant i ho aniran reflexionant, no? La masia no només ho hem de considerar des del meu punt de vista, i així està fet i vist en el programa, com una construcció urbanística des del punt de vista del que significa l'edificabilitat, diguéssim, no? Sinó que també ens porta, des del meu punt de vista, a fer una reflexió sobre l'evolució del món rural, sobre l'origen i sobre el futur. Ho has dit, Josep Maria Vives, més clar que no es pot ampliar, no? Crec que també aquesta secció d'història de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, que és la filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que és la que impulsa aquest congrés i les altres activitats, com s'ha explicat abans, crec que és bo que la participació de les persones implicades en aquest tema, que poden ser moltes, molt pluridisciplinars i molt abastes, no? Vull dir que segurament no hem estat potser capaços prou d'intentar buscar com, des de la nostra òptica institucional, administrativa, des del punt de vista del govern o des del punt de vista de les institucions o des del punt de vista de les associacions que poden representar les persones que hi ha aquí, doncs que puguem buscar aquesta major implicació, no? O sigui, hi ha un repte per tots, és la implicació de les persones, a veure quina és la nostra identitat i per què la tenim. Abans explicava, doncs, endavant i res, quan entràvem, jo una de les primeres activitats que vaig fer, quan va ser nomenat conseller d'Agricultura, recordo a principis del 2011, és la inauguració al Palau Robert d'una exposició que era l'èxode rural a l'èxode urbà, no? I la necessitat, és el que li comentava abans, de que la ciutat conegui el camp, conegui la natura, conegui el món rural i sigui conscient de la necessitat de la seva existència, que és molt més important. I aquí hi ha aquell mite, no?, de que, perdoneu-vos que sigueu de Barcelona, que el nen de Barcelona dibuixa un pollastre com un pollastre amb les gomes un pollastre a l'as. Doncs això és el que hem de trencar, també. S'ha inaugurat, com ha dit també el president, fa uns dies una exposició que jo crec que reforça aquesta idea i necessitat de que nosaltres a la ciutat hem de ser capaços d'explicar què significa i què és el món rural, perquè la ciutat sense el món rural no pot existir i segurament també el món rural sense la ciutat tampoc. Per tant, és necessari que hi hagi una major connexió entre aquests dos mons que potser moltes vegades en els últims temps han estat massa separats, han estat massa oblidats l'un de l'altre, però que necessàriament s'han de relacionar i s'han de tindre una vinculació important, no? Durant tres dies vostès el que faran és aprofundir en el coneixement immens, insisteixo, de les temàtiques, un abast molt gran i molt profund, però que d'alguna manera jo ho resumiria amb el que són els valors. Nosaltres som un país, un territori, una gent de valors. I aquests valors nosaltres jo crec que els hem de preservar. La gent amb aquest progressisme que hi ha avui, que és legítim, i amb tota aquesta evolució, moltes vegades potser identifiquem els valors com una cosa carca, com una cosa arcaica, com una cosa del passat. Però crec sincerament que en el món rural és on es poden posar més en valor i també des d'aquest punt de vista on hi ha una gran capacitat nostra per intentar treure el que és el nostre país, la nostra gent i les nostres produccions. Si avui nosaltres som un referent al Mediterrani, que ho som, jo crec que val la pena també que ho posem en valor i que tinguem aquells arguments de sempre que ens han fet arribar fins aquí, però que són la base de poder arribar encara més en lluny. I això és possible, no? Per tant, crec que també aquest esperit pioner, aquest esperit emprenedor, aquests valors, no només arquitectònics, artístics, sinó de la feina, del treball, val la pena que els tinguem molt en compte. Vaig acabant també, no? Però sobre la masia, permetin-me que jo posi tres grans valors o tres grans reptes com a reflexió que vostè segurament que durant els tres dies que estan debatent aquesta qüestió doncs poden ajudar en tot cas. Segurament que no són posicionaments, sinó que són reflexions que val la pena que es tinguin en compte. Vostès en tindran moltes més i segurament que no les compartiran totes o algunes o no cap, no?
però crec que val la pena que en un acte com el d'inauguració d'un congrés pioner en aquest sentit, amb aquest contingut que per mi és molt important, jo els vull fer tres reflexions o tres consideracions. La primera, que és la Masia també ens porta a tenir en compte la necessitat de l'autosuficiència i la sostenibilitat del medi natural i del medi rural. Necessitat imperiosa. Avui, majorment, la consciència de la ciutadania és una consciència que està sostinguda també sobre els elements de la sostenibilitat. I, per tant, el que és l'autosuficiència i el que és la sostenibilitat del món rural i del món natural ens porta a intentar buscar que la Masia ens identifiqui amb una nova manera de pensar. I això també, per tant, conseqüentment, ha de ser també una nova manera d'actuar. Aquí deixo una reflexió. Apunto també un concepte que crec que l'hem de compartir, que és el tema de la bioeconomia, que és una nova oportunitat per erigir-nos com a pioners en aquest àmbit. La bioeconomia és una matèria, és un contingut, és una percepció, és una cultura que nosaltres hem d'anar interioritzant en el nostre quefer diari, i a partir d'aquí crec que val la pena doncs, que vostès hi puguin reflexionar. No? Nosaltres tenim la setmana que ve, per exemple, una setmana forestal mediterrània, setmana forestal que té molt en compte també doncs, tot el que és aquesta interacció entre el que és l'home, el que és el món rural, el que és el bosc, no? Considerat des del seu més ampli aspecte, però en qualsevol cas també crec que ens pot aportar reflexions. Nosaltres tenim, des del punt de vista del govern, un parell de projectes líder que jo crec que val també vinculats a tot aquest concepte, energia i forest, potenciar la biomassa, i un altre projecte que és masies més sostenibles, no més sostenibles des del punt de vista econòmic de mantenir l'edifici, sinó des del punt de vista del que significa el concepte de masia vinculat al món rural. No? Per tant, també des d'aquest punt de vista apostar i aportar tots aquells coneixements que a través d'aquests recursos europeus nosaltres podem intentar buscar aquesta ajuda. No? Masies més sostenibles és obvi, també té com a objectiu, com a concepte, però també, òbviament, ajudar el que sigui la rehabilitació, la sostenibilitat, l'autosuficiència d'aquestes masies, buscant alternatives. Al final, una masia conceptualitzada fa 100 anys o 150 anys avui, doncs o canviem el concepte, canviem les maneres, canviem i busquem noves idees o no serà sostenible. No? Per tant, a partir d'aquí, també és important que a través d'aquest projecte puguem fer projectes com Viure a la Masia, que és un documental que vostès segurament que hauran vist, el Cens de Masies de Catalunya, el Masicat, etc etc. Jo crec que és un món que es viu, que l'hem de mantenir i que ens pot aportar moltes coses. Segona reflexió, o segon gran valor, o segon gran repte, el que significa el valor de l'esforç i de l'emprenedoria. No hi hauria Masia, segurament, si no hi hagués aquest esperit d'emprenedor. Hi hauria una altra cosa. Hi hauria... Bé, no vull dir, però hi hauria una altra cosa. No? Crec que la Masia és el bressol d'aquest valor de l'emprenedoria, del sentit rural, del sentit de treball, del sacrifici, de l'esforç, de la lleialtat, etc., que són petites empreses familiars, que són pimes, que són elements de dinamització econòmica del territori. Crec que nosaltres el que hem de fer és intentar ajudar-les a que s'adecuin a aquest nou temps, a que puguin ser competitives, que puguin ser viables econòmicament, que puguin innovar, que puguin aprofitar totes aquestes característiques úniques. No? En el programa també he vist que hi ha referències des del punt de vista de la venda de proximitat, crec que aquí tenim un referent important a Catalunya, des del punt de vista de l'agricultura ecològica, la integrada, tot aquest tipus de produccions que nosaltres hi tenim molta complicitat i crec que les hem de defensar. No les noves tecnologies, perquè no ho són, sinó les tecnologies de la informació i de la comunicació, no les TIC, tan important en la nostra vida, tothom anem amb iPads i amb iPhones i amb telèfons mòbils i amb smarts, etc., que hem de celebrar el Congrés de Barcelona del Mobile, però crec que també podem parlar molt de tecnologies, però si a les masies no arriba el wifi o no arriba la xarxa, no serveix per res. Per tant, quin contrasentit, no? Tenim uns instruments tecnològicament punta i resulta que no tenim la xarxa, no tenim l'estructura per poder-los utilitzar. Doncs potser hem d'anar més a poc, intentar primer que hi hagi cobertura. No és cap crítica, però aprofito el comentari perquè a vegades em sorprèn. No? Diu, escolti, no, X companyia de telefonia mòbil dona servei al 99% de la població. És veritat, no, pot ser que doni cobertura al 99% de la població, però no és el 99% del territori. I nosaltres el que necessitem, entenc com a país, és donar cobertura ara parlo metafòricament, però també des del punt de vista tecnològic, a tot el territori, perquè si no, no hi ha oportunitats. I hem de fer que un país com Catalunya pugui ser un país d'oportunitats.
un país que pugui tenir oportunitats a tot el territori, no només que pugui tenir oportunitats allà on hi ha cobertura de wifi o de xarxa d'internet, perquè si no estem jugant una mica enganyant, no? I crec que el que hem de fer és intentar que les companyies puguin dir algun dia a Catalunya tenim cobertura al 100% del territori, no al 90% de la població, que és molta i està molt bé i tothom utilitza aquest tipus de tecnologia, no? Però crec que hem d'anar una mica cap aquí, no? Per tant, aquest valor de l'esforç i de l'emprenedoria nosaltres l'hem de fer possible. Com el fem possible? Doncs a través d'intentar donar mitjans, de posar mitjans al territori perquè tothom en qualsevol lloc pugui tenir aquestes oportunitats. Crec que també val la pena que puguem tenir elements de reflexió, que segur que vostès les tenen més que jo, en aquests dies. En aquest sentit, també, aquest esforç, aquesta emprenedoria, crec que a Catalunya, si hi ha un element de referència, també és el sector agroindustrial, i per tant crec que aquí també hem de posar en valor una cosa que per mi té molta importància, és a dir, quan parlem de l'agroindústria de Catalunya o del sector agroindustrial de Catalunya, estem pensant en les grans companyies agroalimentàries del nostre país, companyies que han tingut èxit empresarial, que han tingut tota aquella visió mediàtica, de propaganda, de coneixement dels productes, etcètera, etcètera, que estan exportant molt, etcètera, etcètera, i que és molt important que existeixin aquest tipus d'indústries, no? Però en aquest cas, permeti-me que jo em refereixi també a la petita indústria de transformació, aquest valor afegit que se li dona des del propi territori. I estic parlant de formatgeries, estic parlant de iogurts, estic parlant de carn, estic parlant de la mel, estic parlant de formatge, etcètera, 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 que són aquelles petites activitats que conjuntament al concepte de món rural, que conjuntament al concepte de masia, conjuntament al concepte que estem desenvolupant, són els que donen al final riquesa, valor i vida i gestió del propi territori. Per tant, aquí que també aquest sentit de l'esforç de l'emprenedoria va molt posat aquí. Que tenen moltes més dificultats aquestes petites empreses, famílies, emprenedors, a l'hora de fer aquest tipus d'activitats, que és agroindústria, perquè al final estan transformant un producte primer, una matèria primera, però que ho fan i també ajuden a donar molta vida al que és el món rural. I tercer repte o tercer valor o tercera reflexió és la revitalització i el reequilibri territorial, una mica agafant el comentari que feia abans, no, sobre el tema de la telefonia, posant-lo com a exemple, no? Jo crec que les masies estan lligades a la gent, com deia abans al començament, forma part d'una identitat, la masia, si poguéssim llegir-la, diguéssim, ens obriria pàgines de cadascuna de les persones, de les famílies, de la història, de l'economia, de les cultius, de les produccions que s'han fet en el seu territori, en el seu abast territorial, i per tant crec que val la pena intentar buscar que aquest món rural sigui un món rural actiu, sigui un món rural dinàmic, però que tingui mitjans. I per tant aquests mitjans també és un repte per l'administració, pels polítics, que està tan de moda ara, doncs intentar posar-hi, no? Tenim un sòl agrari que té molta riquesa i que un país com el nostre, des del meu punt de vista, no es pot permetre el luxe de que no estigui en producció. Tenim també tot el que és l'aplicació de la PAC, aquí vostès, en alguna manera directa o indirecta, crec que també en parlaran. Tenim el PDR 2014-2020, amb 810 milions d'euros en aquest període de 6 anys propers, que s'han d'invertir en el món rural. Tenim una pràctica que més del 90% del PDR 2007-2013 ja està executat, amb un compliment molt important per part nostre. Per tant, crec que val la pena que nosaltres aprofitem aquests mitjans per buscar aquest equilibri territorial i per buscar que aquest referent d'identitat pugui ser realment un referent d'activitat actual i com a més útil i com a més pràctic, doncs millor, no? I hi ha un element que jo crec que és clau també a l'hora de fer això, que és la incorporació de la gent jove a aquest sector. Aquest sector, aquest territori, si nosaltres no som capaços d'intentar vincular a les persones joves emprenedores que cada vegada que s'incorporen tenen major formació, i això també és molt important, no? Que no, abans hi havia no sé l'expressió, no? Però escolta, si tu no vols per res, te'n vas a fer de pagès. Doncs això s'ha acabat, i s'ha acabat i s'ha d'acabar, i no es pot permetre que hi hagi ningú que faci aquesta referència en aquest sentit tan pejoratiu, no? Perquè cada vegada, primer, és una funció necessària per la societat, segon, cada vegada la gent que està en aquest món està més tecnificada, més professionalitzada, més formada, etc. Per tant, té una alta qualitat i una alta capacitat, i crec que també hi ha una dada que jo els vull donar. En els últims 2 anys s'han incorporat com a noves persones, com a nous professionals d'aquest sector, 500 joves. 500 joves poden semblar pocs o poden semblar molts, però en qualsevol cas també, i anava referit al que deia al començament, aquesta necessitat de revitalitzar i reequilibri territorial, tenim molt sòl que no està en producció. El
Nosaltres estem en disposició, després el director general, en Jordi Sala, director general de Desenvolupament Rural, per tant també una mica, jo crec que és la persona que té en aquests moments la responsabilitat més directa d'intentar agafar aquests reptes, aquests valors que jo feia referència per posar-los en marxa, no? Doncs segur que ell en parlarà, perquè no pot ser que tinguem unes expectatives d'alimentació de la població del món a 50 anys, però importantíssimes de creixement, i en canvi ens permetem el luxe, és a dir, siguem un país que es permet el luxe de tenir sòl no cultivat. I hem de tenir criteris de sostenibilitat, hem de tenir criteris de rentabilitat, hem de tenir criteris de moltes coses, de tecnificació, de modernització, etc. Però com pot ser que un país no sigui capaç d'aprofitar tots aquells recursos que pot tenir al seu abast? No hi ha per des d'un punt de vista liberal o des d'un punt de vista egoista, no?, d'intentar buscar el benefici econòmic exclusivament, sinó d'intentar fer la seva aportació per l'autosuficiència del propi país, per l'autosuficiència de la seva pròpia identitat, però també per intentar buscar aquella satisfacció de necessitats que el món, que la FAO, que és un organisme que crec que té prou reconeixements, doncs pugui posar damunt de la taula, no? Per tant, espero i desitjo que aquest primer congrés sigui un primer de molts tants i de molts seguits. Felicitar per la iniciativa, crec que és bo que hi hagi persones. Jo sempre dic que avui el dia a dia l'agenda ens mata a tots, no? Tots tenim reunions, coses, mòbils, smartphones, etc. que això ens menja el temps, però hi ha d'haver temps per la reflexió. I també en aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans, crec que ha de servir per refermar la història, per solidificar el que nosaltres hem fet fins ara, però també per intentar tenir temps de reflexió, temps de pensament, temps d'estratègia, perquè al final aquest congrés serveix per posar en comú coneixements, experiències, idees, voluntats, comentaris, però sobretot també per intentar projectar una estratègia per com s'ha d'afrontar aquest futur en aquest àmbit tan concret, tan interessant, però també tan transcendent per a la nostra societat. Per tant, felicitats a tots. Desitjo força èxit, que sigui força profitós, i espero que en els propers anys ens puguem trobar també avançant en aquest objectiu comú que és de tots. Moltes gràcies. I com moltes vegades diuen, la ciutat visita el camp, doncs avui el territori visita la ciutat. Tant, doncs, benvinguts tots, que em sembla que la majoria doncs coneixem una mica el món rural. Bé, ho han dit quasi bé tot, i ho han dit molt ben dit. Vull dir que moltes coses que jo ara hauria dit, doncs, ho han dit ells. No? Ho explicaré sobretot com ha sigut que hem començat a fer aquest congrés, que sí que diu que és el primer, i s'ha fet el primer amb la intenció de veure si podem continuar. De la mateixa manera que també és veritat que la temàtica és molt àmplia i s'ha agafat quasi bé tots els temes, per el que diem, perquè la intenció és fer com una radiografia o una fotografia del moment actual, a veure com hi hem arribat. Per què va sortir aquest congrés? Bé, primer amb un grup doncs, més aviat d'arquitectes, arqueòlegs, etc., que d'entrada l'interès era sobre l'edifici de la Masia. Però, siguent com som de l'ICEA, que allà doncs, és molt divers, no som historiadors, només sóc jo la historiadora, comences a parlar amb altres persones, etc., interdisciplinars, i a poc vam començar a fer un debat molt interessant, nostre, que vam anar descobrint de debò quina és la realitat d'aquest nostre món pagès, que no és el que potser ens imaginàvem en un principi nosaltres, que teníem potser pensat encara de temps enrere. Veient que era tan interessant totes les idees que anaven sortint, vam dir, doncs això ho hem de fer, que vingui gent del país, que vingui gent del territori, que en parlem, n'hem de parlar sabent el que estem dient, i llavors, per tant, demanarem que vinguin tècnics, que vinguin experts, i així és com va començar a sortir la idea de fer això. Hem muntat, com ha dit ell molt bé, més de 20 entitats, universitats, hem intentat que hi fos tothom, Unió de Pagesos, vull dir, tots els àmbits, de la recerca, etc., per tal de tenir doncs, això, una visió completa, variada, i com diem, volem un debat doncs, respectuós i que sapiguem on estem i en aquest moment que estem canviant tot, i tot el món, per això volem dir, oi? Que estem fent aquests canvis, que són lents, evidentment, sapiguem què estem fent, perquè és veritat que el món rural no s'ha quedat enrere. Sempre s'havia dit que en l'època industrial doncs, on veníem atreçats, doncs no, aquesta vegada tots estem a la una, tots ens estem complementant, etc. I aquesta és l'intenció, aquest és l'interès doncs, d'aquest congrés.
Per tant, dit això, vol dir que el que més ens interessa, o més o un dels puntals del Congrés, és el debat. Com veureu en aquest, que ara és molt complet, com heu vist, ens ha sortit gros i complet, el programa, doncs, després de cada bloc temàtic, hi ha una part, un temps dedicat al debat. Per aquest debat doncs, hi haurà doncs, les mateixes persones que estem molt agraïts a la resposta, en presentació de comunicacions, etc. I totes són molt bon, de molt de nivell, per tant aquí ja tenim doncs, el territori present, i això per nosaltres és molt important. I després ja des d'un principi havíem pensat, això que us he dit, de fer venir doncs, persones enteses que vinguessin a debatre. Per tant veureu com que a part de les persones que presenten les comunicacions, doncs hi ha, com diem, una fila zero, que sembla que aquesta és la paraula que ara s'entén per dir aquest tipus de persones, que han estat convidades per tal de que participin donant la seva visió en cada un dels temes. I, per tant, cadascú està buscat per aquella matèria que coneix. Dit això, l'altre tema que també hem tingut molt d'interès és que es poguessin participar en totes les matèries. I per aquesta raó doncs, els horaris són molt justos i això és el que ara volia fer incís per tal que intentem doncs, complir-los. Cada un té 10 minuts d'exposició, un mitjoreta de debat, doncs, intentem fer-ho perquè està cronometrat, podríem dir, perquè tothom pugui presentar i tothom tingui el seu temps. No? De la mateixa manera, com he dit, que volíem que tothom pogués anar a tot, per això acabem tard a la tarda, etc. No? I hem intentat no fer paral·leles i, per tant, només se n'ha fet una, que és que ja no podíem, físicament no teníem més temps per poder. Llavors, n'hi ha una que és demà al migdia, bueno, durant el matí, que es fa a la sala de baix, que és la dedicada a societat i antropologia. Doncs sap greu, perquè doncs, n'hi haurà una, que aquí n'hi haurà una i a baix n'hi haurà una altra, però és que ja no es podia, com diem, fer res més per allargar el temps, podríem dir, no? Un altre tema, que aquest ara ja he dit doncs, el tema dels horaris, que hem de controlar-ho, un tema que no hem volgut dir fins quan hem tingut una mica lligat, és que el divendres, que és el dia que dediquem, bueno, temàticament, toca el tema de la masia, després explica que hem fet els temes. Després, al migdia, tenim com un... Ara podem dir que podem dir com un dinar, perquè, però és tot gentilesa doncs, dels petits sponsors. És a dir, el divendres us diré el dematí, però ho portaré tot escrit per no deixar-me'n cap. No? És a dir, de la Fageda, l'Olivera, el Senglar de Girona, que ens porta... Bueno, això serà com... Una sorpresa molt agradable que els del Senglar de Girona ens portaran. Per tant, serà un dinar molt complet. A nosaltres ens fa molta il·lusió i no ho hem dit perquè algú em diu, oh, mira, ens convides a la inauguració i no ens convides al dinar, no? I a sobre ni ho heu dit que hi ha un dinar. Doncs no, perquè esclar, ho dius, llavors no ho aconsegueixes, llavors quedes malament amb tothom, no? Per tant, sembla que en aquest moment ho tenim lligat i es pot dir. I divendres, com us dic, ja ho posarem, a part de fet que baix està una mica posat, perquè ja tenen els logos, ja que participen, doncs se'ls reconeix. Llavors, els temes com els hem distribuït? Com hem dit, primer, perquè veureu que és diferent l'ordre d'aquest programa del que es va enviar per Nadal. Per Nadal encara estàvem pensant en el tema central de la masia com a edifici. Després, parlant tal, vam decidir que no, que l'ordre seria, doncs, primer parlarem del territori, aquest territori d'on parlem, no? On està ubicat tot, després parlarem de les persones, oi, a la tarda, després, al vespre, es parlarà del catàleg de masies, que tant implica doncs, els pagesos, els propietaris, l'ordenació del territori, etc. El dimarts, al dematí, fem un bloc de tota la recerca que s'està fent en l'àmbit doncs, de les noves tecnologies, en l'àmbit de la recerca agroalimentària. Aquest tema crec que és molt important, almenys des del meu punt de vista, perquè la recerca és molt important sempre. És per aquí on tirarem endavant. No? Igual com a tota la resta del Congrés, el que volem és que tot el que s'estigui arribi a la gent, és a dir,
que tots coneguem com ens arriben tot. Per exemple, aquestes recerques com nosaltres ens afecta, com ho rebem. Per tant, doncs, intentarem, bueno, intentaran els que ho presentaran que sigui així. No? Per tant, tot el matí està dedicat a això. I com diem, en aquest matí és quan tindrem la paral·lela dedicada doncs, a societat, a antropologia, que és la que es fa a baix. Llavors, a la tarda es farà tota la part econòmica. Aquesta part a mi em va sorprendre, jo no soc del sector, i amb això que estàvem dient, no? Quan estàs pensant, bueno, jo soc de poble, eh? I soc de pagès, o el que vulgueu dir, doncs no me n'adonava de l'emprenedoria que estan dient, de que doncs, els pagesos s'estan espavilant i s'han organitzat amb empreses i fan, ja s'han posat al dia o s'han organitzat doncs, amb cooperatives i per tant tenim un teixit econòmic molt dinàmic i molt interessant i per tant aquest es passa el tema, no? És a dir, el títol és de la masia familiar a l'empresa, no? Aquí volem que ens expliquin doncs, aquest canvi, com ha arribat la Unió Europea amb aquest tema, com ens està ajudant. I després, això és tota la tarda, després tenim el tema de proximitat, les alternatives, el turisme rural, i el divendres és tot, com hem dit, de l'edifici. La necessitat de conèixer l'edifici per tal de valorar-lo i veure quines parts doncs, es poden conservar, es poden millorar, etc. I després també tota la part de la rehabilitació. I al final, que aquí us agrairia que vinguéssiu, perquè volem fer una taula rodona de reflexió final de tot el que hem fet, de tot el que s'ha dit, i per veure doncs, si ha valgut la pena o si podem continuar amb un altre any, amb un altre tema. I ara, ja seguidament, comencem amb el tema capdalt nostre, podríem dir, del Congrés, que és el desenvolupament rural. Penso que aquest tema igualment no el coneixem poder prou, perquè la Generalitat té justament tot un departament dedicat a això i estem amb això dins d'Europa i també doncs, volem conèixer el mateix, és a dir, no xifres, no idees que no en tindrem, sinó conèixer realment com això ens afecta a tots nosaltres. Per tant, ara com donaríem pas a la conferència que ens donarà el senyor Jordi Sala. Només una última cosa, que ara ja sí que és de logística. Quan ell acabi, no marxeu, perquè després ens explicaran. Ara ho tinc ben escrit. Hi haurà la presentació d'una exposició itinerant que es diu El món agrari a les terres de Pala Catalana, que la presentarà en Josep Santes Masses, que és el president de la coordinadora de centres d'estudis de Pala Catalana i també de l'Institut Ramon Muntaner. Això es farà aquí, es farà una projecció. És una exposició que ells tenen que la van presentant, però aquí en aquest cas es va creure que no era prou adient i com que ja a més en tenim un altre baix, no anirem a tot arreu les exposicions, per tant aquesta ens l'explicaran aquí. Per això que quan ell acabi no marxeu, perquè això, aquest acte es fa aquí. Quan s'acabi aquest acte, llavors sí que sortim a fora i suposo que heu vist que a baix tenim una exposició que es va inaugurar el dia 3, per tant visitarem, ens farà una visita guiada a la Montse Solà, que és una persona que també participa en el Congrés. Després tenim un punt d'informació pel Centre Excursionista de Catalunya, és a dir, hi som tots, oi? Hem mirat aquí, siguem tots, el Centre Excursionista de Catalunya, el món de la masia, també ens té un punt que podrem... Ells ens explicaran doncs, com veiem les masies a través de l'ordinador, etc. I acabarem aquesta part d'inauguració amb un vídeo d'honor que ens ofereix doncs, la cooperativa L'Olivera. I això es farà aquí dalt. Això, amb aquest acte últim, tancarem tota la part aquesta que diem d'inauguració i a partir d'aquí ja comencem el Congrés. Tal com teniu, em sembla que tots vosaltres ara ja teniu el programa. Doncs res més, moltes gràcies per la vostra assistència avui. I esperem que sí, que sigui un èxit per tots. Com a mínim en parlarem, que és el que parlant la gent s'entén, no? Moltes gràcies, doncs comencem. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, crec que val la pena felicitar l'organització del Congrés. M'acaben d'entregar això, realment hi ha molta feina, és a dir... Avui i aquests tres dies estarem parlant, però hi ha molta feina darrere, s'ha fet moltes coses i com deia el president de l'IFEA, aquest enfoc transversal que s'ha donat doncs no és habitual tampoc en els congressos trobar-ho i per tant crec que pot ser un congrés que se'n pugui parlar.
De fet, no està malament, i permeteu-me una mica la broma, que sigui el primer congrés de la Masia, tenint en compte que les Masies a Catalunya doncs, tenen uns 1.000 anys d'història, doncs, fer un congrés cada 1.000 anys està bé, no? Esperem que el segon el fem una mica més sovint, no, Assumpta? Posem una mica més... Exacte. Serà un altre concepte de Masia, segurament. Això, aviam si l'obro posar-me d'acord... Jo no seguiré massa el programa. Sí, si tanqueu la llum potser millor, no? Jo no seguiré massa les diapos, ja que estan aquí, doncs ja anirem parlant. Amb aquesta primera diapositiva el que sí volia posar una mica dos conceptes de lo que és la pagesia. El que va ser durant molts anys, perquè hem de reconèixer que les tècniques agràries doncs, durant bastants segles han sigut exactament les mateixes, i han evolucionat poc, ha sigut en els últims, en els darrers anys, que hi ha hagut uns canvis importants amb tota la mecanització, amb la revolució verda, etc. etc. Per què ho dic això? Ho dic perquè a vegades encara ens queda una mica aquella imatge de secular, de tants segles, de funcionament, de que la pagesia era la primera imatge, i realment ho era, no? que es feia tota força de tracció mecànica, de tracció animal, i que això donava per el que donava, no? per poder... I això ha canviat radicalment. Avui dia és una altra projecció, com deia la pròpia Assumpta i com deia el conseller. Avui és una professió, i és una professió molt complicada, perquè és una professió que ha de tenir present moltes disciplines a l'hora de tirar-ho endavant. És una reflexió que no ve perquè sí. A mi fa poc, i també a tall d'anècdota, no? Va vindre un grup de la universitat que estaven treballant i ens van vindre a fer la proposta de dir, escolta, el camp té una gran possibilitat de crear llocs de treball i contribuir a la lluita contra el canvi climàtic. Diu, el que heu de fer és tornar a substituir els tractors per els animals. No? Jo vaig trobar genial, no? Però va ser un debat que us haig de dir que és dels més interessants que he tingut, perquè darrere d'aquí el que hi havia era una filosofia darrere. Hi havia una concepció de lo que és el camp i el món rural, bueno, que ho vam estar debatent i al final vam sortir contents, tant ells com nosaltres, no? d'aquest debat, d'aquesta, i realment els dos vam canviar alguna posició sobre l'aspecte inicial, però sí que val la pena tenir en compte que estem parlant ja d'aquests durant 1.000 anys, hi ha hagut un canvi fonamental, sobretot durant els últims anys, que a vegades no s'ha interioritzat prou, precisament perquè hi ha molta gent d'arrels rurals que estan vivint a la ciutat i que encara tenen aquell record d'aquells anys passats. No? Jo agafaré, volia dividir la meva intervenció en aquests quatre eixos. Quan vaig parlar amb l'Assumpta, que per cert em va fer canviar el títol de la conferència perquè no li agradava, i va dir, no, m'agradaria més que fessis una visió més global, més no sé què, i llavors bueno, doncs el que intentaré és donar un recorregut una mica per sobre històric, pinzellades, senzillament pinzellades, perquè darrere, durant aquests dies, sí que sortiran especialistes de cada d'aquestes coses, de cada d'aquests aspectes que podran aprofundir més. Però crec que val la pena, amb aquesta primera intervenció, doncs intentar això, donar un marc global de la Masia on és, on va néixer i on va, no? O, al meu criteri. Després faré una afirmació final que possiblement serà discutida. Bé, aquí he fet aquesta foto, a mi m'ha agradat i vaig demanar que me la posessin com imatge de la Masia perquè crec que és molt simptomàtic. Fem una mica d'imaginació, estem al segle IX, segle X, imaginem-nos que el que realment passa és això, una construcció que hi ha al mig d'un territori i la construcció és el pal de paller. O sigui, aquí l'arquitectura té un gran pes específic, que és el lloc on es pot refugiar una família per controlar un territori. Un territori que és el que ell pot conrear amb la força de treball que dona la pròpia família i que a més normalment té un bosc a la vora i té un bosc a la vora com a refugi també, perquè són èpoques, diguem, de turbulències i tot sovint s'ha d'escapar. Veurem moltes masies fortificades, moltes masies amb elements de defensa, però moltes masies també amb aquest element refugi. Jo crec que aquesta imatge és una imatge que ho dona una mica, no? Això d'una construcció, més un terreny proper i amb aquesta visió. No? I aquí és una mica quan ens neix la Masia. Ens neix la Masia quan es comença a colonitzar Catalunya, és un element de colonització,
és un element d'anar controlant el territori, anar fent l'entrar en producció, i cal tenir present també que és un element lligat a un sistema que hi ha en aquells moments, un sistema productiu i un sistema polític, que és el sistema del feudalisme. La masia va lligada al feudalisme claríssimament. És una manera del senyor poder anar controlant el territori, és una manera del senyor que té molt interès de que la masia li funcioni, li recapta impostos, li recapta tots els deumes que li ha de pagar, i per això té un gran interès en que la masia funcioni. I a partir de que la masia funcioni, d'una part és quan creixen el que després es coneixerà com els mals usos, però també és on comencen a sortir el que en deien les servituds, que en el fons és les polítiques que pot tenir, els drets que té el senyor per assegurar que aquella masia hi ha un matrimoni, el senyor es casa, hi ha descendència i es continua treballant aquells dominis. I d'aquí també, curiosament, si agafeu una mica de documentació dels segles XII i XIII, és quan el propi senyor té interès en la figura de l'hereu i té interès en que aquella família que li treballa i li paga i li dona totes les prestacions que té dret continuï sent la mateixa, perquè hi ha una relació també de confiança, i és el que també demana, doncs, que es formi, hi hagi continuïtat a la saga familiar, surti l'hereu, i la gent que no els cavalers, per entendre'ns, doncs vagin a repoblar en tot cas tota la Catalunya Nova que està sortint en aquells moments. Aquí trobem aquest sistema, curiosament, que després s'ha passat a tota la tradició i encara avui és vigent a casa nostra, que té un origen, doncs, una mica d'això, de l'època de la colonització, de l'època del control dels territoris i de l'època d'aquestes relacions un peu feudals. De fet, el pagès que aconsegueix tenir una masia, encara que tingui aquestes relacions amb el senyor feudal, és un pagès privilegiat, té més privilegis que l'altre, precisament per això, perquè està en un lloc aïllat, un lloc que s'ha de defendre, un lloc que el senyor a vegades li cedeix aquesta possibilitat també d'autodefensa, i té una certa autonomia, fins al punt que la pròpia masia a vegades s'expandeix i crea relacions amb el que serien les cabanes, les bordes, etc., que depenen de la masia, i la masia a la vegada pues, depèn del senyor. No? Trobaríem aquests elements una mica d'aquestes vinculacions històriques. No? Això va funcionant, fins i tot té una certa autonomia, la masia, com us deia, acaba amb alguns aspectes fent d'interlocutor entre el que és el senyor i el que és d'altres pagesos que no són pròpiament masies, sinó que viuen en viles, pagesos més petits, i fins i tot li fa de recaptació amb aquests, li fa una funció al senyor. Però tot això entra una mica en crisi, bueno, entra molt en crisi realment quan hi ha un factor exògen, un factor que ve de fora, que és la peste negra. Quan ve la peste negra hi ha la gran davallada demogràfica a Catalunya. Aquesta gran davallada demogràfica fa que el senyor feudal perdi molts ingressos, que perdi població, i a partir d'aquí el que fa és posar un control més ferri sobre precisament aquestes relacions que tenia de domini de cara als propietaris de masies. Hi ha masies que queden desocupades, no hi ha població, les que donen menys rendibilitat queden desocupades, el senyor per rentes intenta imposar més servituds als senyors de les masies, i això acabarà amb el que serà una mica més tard, hi haurà una sèrie de revoltes i al final acabarà amb la revolta, amb les guerres de la Remença que tots coneixem, i amb l'acte de Guadalupe, que aquí dona una sèrie de reconeixements en els pagesos, no? En contra dels drets que els senyors s'havien, diguem, ultrapassat en aquests últims temps degut a la peste negra. I a partir d'aquí hi ha un canvi, no? I vaig una mica ràpid perquè ens interessa anar cap al final, que seria la nova fase, no? que va d'aquí pues, fins al segle XIX, on realment hi ha un renaixement de la masia molt més gran, i comencem a veure que hi ha diverses formes de masia. Hi ha unes masies que queden una mica aturades en el temps i n'hi ha unes altres que comencen a créixer, que el propietari de la masia va comprant terres, comença aquí a sortir a poc a poc la figura del rentista també, ja és el senyor de la masia que s'independentitza del senyor clarament, de que comença a tindre un terreny superior al que ell té capacitat de controlar,
i que, per tant, comença ja ell mateix a buscar jornalers o a crear el que seria arrendaments de petits trossos, relacions emfitèutiques, o el que a casa nostra després tindria una certa repercussió, que seria tot el tema de la rabassa. No? Per no... Fent un resum de tot això, diríem que la masia era una forma d'organització complexa, era un tipus d'organització bàsicament familiar, social i econòmica, una mica el que anàvem dient. No? Que al llarg de tots aquests anys el que fa és consolidar una sèrie de valors, una sèrie de funcionaments, des del que és la figura de l'hereu fins a la manera de formar, dels pactes verbals, etc. etc. Hi ha tota una sèrie de valors, de maneres de fer que s'han anat perpetuant en el temps i que alguns d'ells encara duren avui en dia. Era el centre de productivitat d'una gran zona i, com dèiem, la figura de l'hereu tenia un gran pes i encara el té avui, no? Bé, el que feia la masia com a unitat productiva bàsicament era això, mà d'obra familiar, era autoconsum, tenia una petita part que podia dedicar a l'exportació i la dedicava precisament per poder comprar aquelles parts que ella no era capaç de produir. Bàsicament era un cercle econòmic bastant tancat i aquesta petita escletxa que hi havia, diguem, de comerç, era un comerç a final zero, no? D'allò conreu allò mínim que sé que puc vendre per comprar allò mínim que sé que em falta. El que sí que era important era la cultura del reciclatge. En aquest aspecte sí que era una masia realment sostenible, tot s'aprofitava, tot es feia servir. I finalment, com us deia, era important el tema de l'autodefensa, que era el que li permetia també tindre unes relacions privilegiades amb el senyor, en tant i quan, a més de produir, el que feia era defensar-li un territori. Si ens anem ja més endavant, cap al segle XX, el que sí val la pena aquí, i és important, és quan en els segles XVII, XVIII, aquestes masies creixen, aquests senyors comencen a ser rentistes i tal, també canvia una mica el model de producció i sobretot canvia el concepte de masia. És interessant, i això suposo que en el Congrés ho veureu, com per exemple, seguint la construcció arquitectònica de la masia, es pot anar seguint quina era l'evolució de l'economia de la zona. En els moments que l'economia anava bé, en els moments que allò funcionava, es feia una ampliació de la masia. Llavors, per les característiques arquitectòniques, saps que en aquell segle, doncs, si estem parlant de les Gavarres, el suro es venia molt bé, perquè aquella masia s'ha ampliat i s'ha fet una sèrie de característiques arquitectòniques ja d'aquell moment actual. O sigui, la pròpia construcció de la masia en si mateixa és explicativa bastant del que està passant. I també políticament és interessant perquè entre aquestes masies que es queden una mica aturades i aquestes masies que creixen de que el senyor ja és rentista, ja va més a la ciutat, viu més a la ciutat, que degut al règim liberal pues, que hi havia en aquell moment, tenia dret a vot ell, perquè el vot era censal, ell tenia dret i no, es va configurant una xarxa de masies que una són de caràcter clarament carlista i les altres són de caràcter molt més liberal. I aquí es troben, hi ha documentació de com els senyors de les masies anaven d'una a l'altra, es feien allò els grans sopars on confabulaven aviam cap a quin cantó es decantaria aquella propietat en funció dels seus interessos i de quina era la seva estructura productiva, que acabaran apoyant una tendència política o una altra, sobretot en els segles aquests que ja hi havia certes confrontacions. El que és cert és que en el segle XIX és quan trobaríem la màxima expansió de la masia des del punt de vista quantitatiu, quan hi ha més població que viu així, i és quan s'inicia la davallada de la masia. A la segona part del segle XIX, per una part hi ha una crisi de preus agrari molt important i per altra part comença el procés d'industrialització de Catalunya. Al començar aquest procés d'industrialització hi ha una sortida, que és la de gran mà d'obra que demana la ciutat o les colònies, i per tant hi ha aquells centres de producció diguem menys productius que comencen ja a tancar i anar-se'n.
Això durant el segle XX tindrà una evolució molt més ràpida i si ens anem al segle XX aquí trobaríem que hi ha dos grans columnes que afecten. Una seria la política i l'altra serien les revolucions tecnològiques. Hi ha una sèrie de revolucions tecnològiques que afecten claríssimament. A nivell de política ens trobaríem que, així com dèiem que a finals del segle XIX, degut a la crisi de preus que hi ha a l'agricultura en general, hi ha una davallada, a primers de segle aquí hi hauria hagut una gran oportunitat. Hi ha la Primera Guerra Mundial. A la Primera Guerra Mundial, com tothom sap, Espanya va ser neutral. El ser neutral vol dir que hi va haver un gran flux econòmic amb tots els països en guerra, els d'una banda i amb els d'una altra, i va haver doncs, una activitat econòmica molt important que es podia haver aprofitat. Aquí es podia haver donat un gran salt també a la modernització del país. Això no va ser així, això doncs, va continuar venir el que hi havia, una aristocràcia molt absentista, un exèrcit molt liat amb les guerres d'Àfrica, etc. I el que va portar va acabar amb la dictadura d'en Primo de Rivera, que el que va fer és una mica congelar les coses, no? Intentar baixar la tensió social amb una política d'obra pública, etc, etc, però això no va aguantar, no va arreglar, diguem, els problemes de fons del país, ni tampoc va aguantar la primera gran crisi que va tenir, que va ser la crisi del 29. Quan va vindre la gran crisi del 29, la dictadura de Primo de Rivera s'esfonsa, ve la dicta blanda d'en Berenguer i acaba donant pas a la Segona República. No? La Segona República també va voler abordar un dels processos, era iniciar aquella revolució burgesa pendent, que Espanya no es havia fet a Catalunya, es havia fet una mica al País Basc, amb algun punt de Càdiz, però el que era la pròpia revolució burgesa no es havia tirat endavant, la Segona República aposta i es torna a trobar amb el mateix problema. No? El problema de lo que és l'absentisme, el que és tota l'aristocràcia rural, que posa una fèrrea resistència. Aquí val la pena, doncs, no sé si agafeu llibres com el de Malafakis sobre la reforma agrària espanyola o inclús quan parlem abans de la industrialització podríem parlar de dos llibres d'en Nadal o d'en Vicenç Vives, etc., que expliquen tots aquests períodes. Però quan entrem en la República hi ha uns xocs, i aquí a Catalunya tenim un exemple, aquí a Catalunya hi va haver tot el tema de Rabassaires, de la Rabassa Morta, doncs que aquí hi va haver doncs, també un xoc social molt important que finalment es va resoldre, però pràcticament sense efectes perquè ràpidament va venir la Guerra Civil. No? La que ve la Guerra Civil i comença la dictadura franquista, aquí hi ha uns anys realment jo diria d'anar tirant com es pot, no? Uns anys d'autarquia, com es va imposar una política d'autarquia claríssima, una política que va fer, hi ha una dada molt significativa, que és que la renta producte nacional, el PIB que hi havia a Espanya l'any 36, no es recupera fins ja als anys 50 i alguna cosa. O sigui, durant tots aquests anys es tarda en recuperar el que hi havia com a riquesa nacional abans. Això fa que el país entri bastant en una crisi que no només s'aguanta pel règim que hi havia en aquell moment, però que fa que durant tots aquests anys hi hagi un degoteig de gent que marxa cap a l'exterior, la migració cap a la resta de països, fins que el país arriba pràcticament a un col·lapse total, que és quan es produeix el pla d'estabilització. Es decideix canviar, anar cap a un pla d'estabilització que, per cert, hi tenen molta importància els economistes catalans, i aquí podríem parlar doncs, des del Mas Sardà fins a l'Estapé, a López Rodó, etc., són els que intenten canviar tot això. Aquest període jo crec que està molt ben definit i molt ben estudiat, si us interessa, com a institut, pel professor Rosa Ombravella, té una sèrie d'estudis, jo crec, molt interessants sobre aquest tema, i a partir d'aquí comencen els plans de desenvolupament. Els plans de desenvolupament el que posen és una mica Espanya en marxa, en els seus potencials, tots els seus països del seu entorn ja s'han recuperat de la Guerra Mundial, estan disparats, és cert que han tingut un pla Marshall, però sí que és cert també que tiren molt de la demanda interna espanyola, un país amb uns sous molt més baixos, amb uns temes competitius, comencen a vindre les inversions
de les grans multinacionals cap aquí, amb el que fa doncs, que hi hagi un trasbàs molt notable, es buidin els pobles. Aquí és on hi ha el gran èxode dels pobles cap a la ciutat i aquí és on hi ha una tancada massiva de masies. Es perden quantitat de masies en aquesta època, no tan sols de masies, sinó que hi ha pobles, moltes poblacions de Catalunya, que arriben a un moment diguem, de no tindre gairebé massa crítica suficient per poder tirar endavant com a nucli rural. No? Afecta pobles, afecta comarques. No? I això durarà així una mica fins que hi ha la recuperació democràtica. Quan hi ha la recuperació democràtica no es comença a parlar de política agrària, de fet, fins als pactes de la Moncloa per primera vegada, i no es comença a posar política agrària en funcionament a Catalunya fins que no hi ha la Generalitat recuperada. El president Tarradellas ja ho intenta, amb la provisional nombrant com a conseller d'Agricultura un home que havia treballat molt pel cooperativisme català, que era el conseller Roig, no sé si us recordeu, de Reus, i quan entra el president Pujol comença a agafar com a tema estratègic el tema del reequilibri territorial i, per tant, de tenir una Catalunya més equilibrada a base d'una industrialització difosa de petites indústries que a través del territori vagin donant vida a les comarques. Però, de fet, el gran salt ens ve quan entrem a la Comunitat Europea. Quan entrem a la Comunitat Europea, el que té és un canvi de xip. Ens obliga, perquè la Comunitat Europea té una altra dinàmica, la Unió Europea, en aquells moments, el problema que té és que porta uns anys una política agrària que ha sigut un èxit, i com que ha sigut un èxit comencen a parlar de que tenen muntanyes de mantequilla i que tenen mars de llet i que no saben què fer-ne i tal, quan aquí a Espanya encara estem en una altra divisió, no? Encara estem intentant que tot això funcioni. Amb la qual cosa ens hem d'adaptar a entrar en un mercat que està canviant en aquells moments totes les seves normes degut a l'èxit que ell ha tingut per molts diners que s'han dedicat en el camp com a política clara i única que fins a aquell moment tenia la Unió Europea, que era tindre una política agrària, assegurar que tota la gent amb dos objectius, que hi hagués abastejament alimentari per tota Europa i segon, que les rentes agràries fossin assimilables a les rentes de la ciutat. Amb això arribem tard, arribem quan ja s'està canviant tot, però això obliga primer a conèixer els mecanismes que hi havia vigents fins a aquell moment, però a conèixer també tots els canvis que hi ha. I a partir de llavors jo crec que hi ha un aspecte important, i és que a partir d'aquell moment el pagès de casa nostra deixa de mirar-se tant a si mateix com a mirar què està passant al seu entorn i per tant està sempre no, activament a veure què passa i què es pot fer i com s'ha de fer. I aquí hi ha un canvi de mentalitat molt important al nostre camp. Si això hi afegim que hi ha hagut la mecanització agrària, la revolució química i està entrant la revolució biològica, vol dir també que ha de formar-se molt millor i ha d'estar obert i aquí és quan comencen tots els programes, les escoles també hi ha hagut un canvi, potser no suficient a totes les escoles d'ensenyament de Catalunya en el tema de política agrària. Jo, si cas, fent un resum de tot això també, el que aniríem és a dir de que aquest procés, sobretot aquests anys de desenvolupament dels anys 60 i tal, el que ens porta és que les economies més febles han de tancar, se'n van. No hi ha tant atur rural en aquells moments, ara sí, en aquells moments perquè se'n van cap a la ciutat, es poden absorbir les mans d'obra, pensem, no sé, a la SEA, tota aquesta gent està bàsicament amb treballadors que venen del món rural. El que sí desapareixen molts oficis, hi ha una migració, hi ha un abandó de terres de conreu. Hi ha una primera fase curiosa de quan entra la mecanització que primer el pagès el que intenta és esgarrapar i tindre més terres, comencen a excavar trossos boscosos i tal per poder tindre més terra, però després veu que això no dona i es dona un procés invers, no? D'abandonament de terres i es torna a embosquir molta part de Catalunya. Si mirem les fotografies, per exemple, de mitjans del segle passat, ara veiem que el bosc ha avançat molt, amb grans masses contínues i són realment de terres abandonades. Aquells mosaics que hi havia s'han anat abandonant perquè no són rendibles pel pagès per cuidar, la qual això comporta també una pèrdua de la biodiversitat i una pèrdua del paisatge de casa nostra, no? Que és una mica això d'aquí baix, la pèrdua del paisatge. I vaig molt de pressa perquè, com a dir l'assumpte, que hem de complir horaris, jo intentaré complir horaris. I ja s'ha complert, també val a dir-ho.
on van ser els principals impactes? Catalunya és molt diversa, Catalunya no és tot igual. Si fixeu, Catalunya és un país molt petit, però és un país que podem trobar des de climes atlàntics a climes pràcticament desèrtics. No? És molt diferent i aquests impactes també van ser diferents a nivell de Catalunya. Hi ha una gràfica, que ara us passaré, que és una gràfica que des de que la vam construir en el departament, jo sempre que puc la passo, perquè per a mi és d'aquelles que impacten. Que vam agafar les comarques centrals de Lleida i vam mirar què havien passat en els últims 150 anys aproximadament. No? Què havia passat en aquestes comarques des del punt de vista demogràfic, perquè la demografia és un element doncs, que té moltes conseqüències en funció de la seva evolució. I aquí ho teniu. Aquí ho teniu. Què ha passat a Catalunya des de l'any 57 fins al 90? És quan però la tendència continua una mica igual. Pues Catalunya multiplica per 3,7 la seva població i curiosament dos comarques, que són la Segrià i Pla d'Urgell, també tenen una pujada molt gran de població. En canvi, hi ha una sèrie de comarques que entren en crisi demogràfica important. En crisi demogràfica important, que vol dir que la densitat d'habitants per territori és mínima, que ja difícilment poden gestionar tot el territori. El pagès, a més de produir, el que fa és gestionar un territori. Aquest territori ja és difícilment gestionable amb la gent que hi ha en municipis petits, en municipis que ja s'hi costa donar serveis, aquí tenim algun alcalde que s'ho podria explicar, que costa donar serveis amb aquest. Quina és la diferència entre un cantó i un altre? La diferència bàsica és que fa 150 anys o 140 es va fer el Canal d'Urgell. El Canal d'Urgell és el que deien a la seva època que va posar en rec el forat del dimoni. El forat del dimoni era un lloc que la gent hi podia viure del clima extrem que hi havia. En aquest moment, per situar-vos, és la zona de Mollerussa, la zona aquella, que és una de les motors més potents que té Lleida en aquests moments. Si us hi fixeu, en aquesta davallada hi ha dos noms que si us lligueu la millor us sonen, no? Que és Sagarra-Garriga. Això la millor us dona idea d'algú i per què hi ha un interès molt fort per part del govern d'actuar en aquesta zona. Bé, què va passar en el camp? S'ha reaccionat a través de diversos aspectes. Un és posar en marxa el regadiu sempre que es pugui, redimensionar les explotacions, anar a la modernització, en fi, aquí tenim una mica... El clúster carn i ramader ha sigut molt important, la ramaderia intensiva. De fet, avui tenim moltes comarques de secà que viuen gràcies a la ramaderia, és a dir, les grans hectàrees són de conreu de secà, de blat, d'ordi, de cibada, del que sigui, però realment és un complement al que és l'activitat ramadera, el porcí, l'aviram, sobretot el porcí de casa nostra, que també això ens permet tindre un clúster agroalimentari molt important de cara a Europa. També és cert, aquí va haver un impuls cooperatiu important que potser... no el suficient, però sí que hi ha un teixit cooperatiu i les cooperatives pensem que sempre van sortir, quan van sortir ja fa anys, era per defensar-se el pagès, per tenir més capacitat de negociació. Això continua igual, encara al pagès li falta capacitat de negociació, li falten estructures suficientment fortes que vagin més enllà de la petita cooperativa local per poder negociar també d'igual a igual o menys en millors condicions amb el que és la formació de preus a la cadena agroalimentària. I realment amb la democràcia surten els sindicats també, que és una peça fonamental per aconseguir doncs, que hi hagi aquesta major capacitat de diàleg i una major vertebració del que és el món agrari a casa nostra. I que han jugat durant tots aquests anys han jugat un paper fonamental per aturar almenys el que és la part de la crisi que ha sofert l'agricultura aquests anys. Això no passa. Danys col·laterals que nosaltres posàvem aquí. L'agricultura passa a ser una minoria. Això vol dir que perd pes social, pes econòmic i sobretot pes polític. Aquí l'agricultura, abans, en els segles XIX, per exemple, XVIII-XIX, aquell senyor que hi havia que... i trobaríem molts noms il·lustres de la vida política catalana que eren cases fortes de poble, no?
cases fortes de poble que, en canvi, tenien un pes, no sé, trobaríem fins i tot algun president de Diputació, etcètera, si anem rebuscant la història. Això s'ha anat perdent, això s'ha anat perdent i no hi és. I és curiós perquè, no us diré un nom, però sí que us diré que un polític important de Catalunya fa uns anys em deia, quan li deia, home, és que s'hauria de posar més pes a les polítiques agràries. Deia, home, quin pes vols que hi posem si porto tots els pagesos i no m'emplen a Camp de Barça, no? Bueno, doncs aquesta visió a vegades de que el que interessen és potser més els vots que la realitat s'ha de canviar, perquè el que interessa és tenir un país que funcioni i si no hi ha un cert equilibri de totes les comarques funcionen, això no va. És curiós, per exemple, a França, la política agrària sempre ha tingut gran importància. Té una gran importància en part perquè hi va haver uns presidents que tenien molt clar que havien viscut el que era l'època de fam de les postguerres i deien que això no podia tornar a passar, però també perquè hi ha un senat en què hi ha una gran representació d'alcaldes rurals. El senat de França, si mireu, sempre hi ha una gran representació d'alcaldes rurals. Llavors, França, si us passegeu pel país, el país està molt endreçat. Està molt endreçat sempre. I és perquè realment això s'ha anat mantenint i ja des d'un principi ja tenen muntat un sistema a la Cinquena República mantenint aquest equilibri. Cosa que aquí no es va fer, allà ho va fer un general, aquí hi havia un altre general i va fer una altra cosa. No? Això és una mica el tema que parlàvem, la pèrdua d'imatge entre camp i ciutat, el que es referia abans al conseller, que hi ha aquestes relacions més importants de camp i ciutat, més diàleg, intentes més uns altres, i la sombra serà un món cooperatiu en el sentit que hi hauria d'haver estructures més potents. Si ens aixequem una mica el zoom, en uns moments en què jo, si ara envio, tinc un amic, no sé, a Singapur, li envio un WhatsApp, em contesta ara mateix, és a dir, que el món ja va absolutament ràpid, doncs tampoc podem quedar-nos a mirar només la masia de casa meva, la masia del Solsonès, que ha de fer, sinó que ha de fer en funció del territori on està i en funció del món on està, no? I si mirem una mica el món, un flash només de la FAO, que ens diu això, diu la població mundial anirà de 7.000 a 9.000 milions, aquí no ho posa, però és, el problema és on creixeran aquests 2.000 milions, a quines zones del món creixen, són les zones més problemàtiques, es necessitarà un increment de producció d'aliments a per un 70% i es necessitarà un increment de la productivitat. No hi haurà més terres, les terres són les que són. A més, hi ha un problema en el sòl agrícola que a vegades per un ús inadequat o per un ús intensiu del sòl s'està empobrint, s'està erosionant, amb la qual aquí tenim també s'han d'anar a tècniques que siguin més productives però que a la vegada conservin el sòl, que és un bé escàs i un bé que no regenera fàcilment. I aleshores la seva recepta s'ha d'utilitzar aigua i s'ha d'utilitzar tecnologia. Però no ben entès de que l'aigua també és un bé molt escàs i que si abans, en el principi dels temps, pues, va començar a venir activitat humana on hi havia un rierol i per tant la primera utilitat de l'aigua era perquè la gent pogués beure. Segon, on hi havia unes masses d'aigua més importants, van créixer les primeres civilitzacions, per tant l'agricultura es va gaudir d'aquesta aigua, ja tenim el riu que ha de donar aigua perquè la gent pugui viure, ha de donar aigua perquè l'agricultura funcioni. Després ve una indústria que demana aigua i aquella mateixa corrent ha de donar aigua perquè funcioni la indústria. Després ve la societat de l'oci dels serveis, ha de donar aigua per la societat dels serveis. Resulta que ara ens hem adonat també que el propi ecosistema té les seves necessitats i que per tant el propi riu necessita uns cabdals mínims, necessita uns cabdals ecològics, té unes pròpies necessitats que si ho posem en quiebra, tot el més també caurà. I per tant aquí hem d'afegir un altre factor nou, un factor que no s'havia considerat i que a vegades s'ha muntat estructures sense muntar o s'ha muntat totes unes realitats productives sense tenir en compte això, i això és un nou element que hem de posar sobre la taula i hem de posar en consideració. Tot això, doncs, amb tecnologia i com ens diu la FAO, entre aquesta combinació d'una tecnologia que fa que una gota d'aigua serveixi per fer quatre coses, quan ara només en feia una, de cara a poder tenir totes aquestes peces del puzzle funcionant i anar cap al que ella en diu una intensificació sostenible. Bé,
Cap on anem? Doncs anem a un escenari molt més tensionat, molta més gent al món, gent que a mida que va incrementant el seu nivell de renta doncs vol una alimentació més completa, tindrem problemes energètics, tindrem problemes de sol i tindrem problemes d'aigua. Aquests són els tres elements claus per poder donar resposta a tot això. I són tres elements doncs, conflictius i que hi ha d'haver una cura molt estricta a l'hora de veure quina és la seva utilització. Vaig tirant. Aquí tenim doncs, una mica el quadre, quins serien els reptes del segle XXI a nivell mundial i aquests tres elements, sobretot, insisteixo, energia, aigua i sol, com els tres elements claus per poder intentar que tot aquest model funcioni. Què està fent la Unió Europea? I vaig ja ràpidament al tros final. La Unió Europea el que va dissenyar fa uns anys, no fa tants, tampoc fa tants anys, estem parlant de potser fa 15 anys, és dir, fins ara jo des dels anys 60 estic fent política agrària, estic donant ajuts als productors perquè puguin produir per la societat una gran quantitat de varietat d'aliments i sants i perquè ells també tinguin unes rentes més o menys equiparables, però arriba un moment que diu que això no és suficient, jo el que haig de fer és una política de desenvolupament rural. És a dir, haig de començar a veure que no només m'haig de dirigir estrictament al sector agrari, sinó que haig d'ampliar una mica el foco i tindre programes que ajudin a fer actuacions en el territori de cara a tindre uns territoris que tinguin més possibilitats. I a través d'aquí hi havia els fons estructurals que hi eren des del principi, alguns altres no s'han anat creant, aquí tenim els fons estructurals que hi ha a la Unió Europea, que és el Fons Social, bàsicament per temes de formació, el FEM, que és molt sectorial, és el de pesca, FEDER, que és per fer més obres, el Fons de Cohesió, i aquí crea, i abans tenia el Fons Agrari, no? Els ajuts directes, i al mig crea aquest fons, el Fons de Desenvolupament Rural, que és aquest fons una mica per mantenir, per ajudar els territoris. Aquí estem parlant doncs, de zones de muntanya, de zones amb dificultats especials i dels programes, per exemple, els programes líders, que són aquests programes que intenten que des de la base, creixent des de baix cap dalt, la gent vegi quins elements poden fer falta al territori perquè es pugui tirar endavant. Això són programes que es fan cada 7 anys, estem tancant aquest any una etapa i s'obre la nova etapa de 7 anys que anirà des de l'any 15 fins a l'any 22. Oficialment és 14-20, però amb els desfases que sempre hi ha a la Unió Europea serà del 15 al 22 aproximadament. Com l'hem enfocat des de Catalunya? Des de Catalunya l'hem enfocat agafant quines són el que creiem que són els reptes més importants que hi ha en aquests moments al país. El repte més important que tenim a casa nostra, jo crec que amb això estem tots d'acord, és l'atur. Amb una societat com la nostra que hi ha un 20 i escaig d'atur, bàsicament el que hem focalitzat és a dir, escolta, anem a fer emprendre totes aquelles accions que en les zones rurals, perquè només és per actuar amb el que es qualifica que són zones rurals, que són la gran part del territori de Catalunya, accions que fomentin l'ocupació. Que fomentin l'ocupació i a ser possible que la fomentin entre els joves, perquè si l'atur global és del 20 i escaig per cent, l'atur entre els joves és molt més gran. És molt més gran i a més els joves, és un jove amb atur és una mica frustrar ja totes les seves expectatives de vida i un jove que possiblement estigui molt ben format, si ho logrem incorporar, és un doble valor afegit en quant que assegura durant molts anys una activitat i a més que aporta uns coneixements que fins llavors no hi eren perquè he tingut la possibilitat d'accedir a una major formació. Per tant, ocupació si possible amb joves i ocupació si possible amb joves que facin incorporacions tecnològiques importants. Com més incorporacions tecnològiques, creiem que es poden fer productes amb més valor afegit i productes, per tant, que puguin donar més dinamisme a la zona i a la comarca. Hi vaig molt de pressa. Però també, com que estem al món i hi ha uns reptes a nivell mundial, que també Catalunya doncs, hi ha de ser corresponsable a la mesura de la seva responsabilitat, i valga la redundància, tots aquests elements sempre han de passar per un filtre que és el canvi climàtic. Com això afecta en el canvi climàtic? Hem de ser
hi ha una lluita internacional contra el canvi climàtic que pot posar en perill moltes zones de casa nostra, pot posar en perill a la llarga, fins i tot, si som allò de molt tremendistes, la pròpia existència de l'espècie humana, i per tant s'ha d'actuar. S'ha d'actuar amb el tema del canvi climàtic i totes les accions que es prenguin han de passar per diguem, el filtre aquest de dir com actues, si actues negativament perquè crees més emissions de CO2 i tal, això no serà objecte d'aquest programa. En canvi, si ajudes a la mitigació del canvi climàtic, absorció de CO2, energies alternatives, etc., això sí que serà objecte. I aquí és una mica el focus diferenciat, més clarament diferenciador dels programes anteriors. Un, donar tot el pes específic a el que és la creació d'ocupació, i dos, tenir en compte sempre els aspectes mediambientals i sobretot el canvi climàtic. La partida que més creix és la partida dedicada a joves, dedicada a modernització d'explotació i dedicada a medi natural, dedicada a tot el que és la part aquesta de xarxes, de zones d'especial interès a casa nostra. A nivell de xafarderia només, aquí és com queda, com deia el conseller, són 800 milions, aquest és el repartiment que queda a grans trets, però a mi el que no m'interessa no és tant entrar en el programa aquest, que podria ser un rotllo si un no és el RAM, no? I el podeu trobar penjat a la web, el podeu trobar penjat a la web del departament, encara que no està tancat definitivament, perquè en aquests moments estem en negociacions amb la Comissió Europea perquè hi ha aspectes que no li agraden, que ens s'està discutint, però sí que trobareu la versió, la més actualitzada que hi hagi en cada moment. A mi el que m'interessa és donar un salt més, i és amb el que estem intentant introduir des de la conselleria. Com us deia abans, la Unió Europea ha creat aquests fons, però cadascú té vida pròpia. Cadascú, el Fons Social Europeu fa el que creu que ha de fer, el fem l'altre i l'altre. Cadascú va pel seu cantó. Per primera vegada, la Unió Europea ha vist que podria ser interessant fer accions conjuntes que tots aquests fons interactuessin. I aleshores s'ha fet una consulta als estats membres, perquè la Unió Europea només parla amb els estats membres, dient, escolti, si vostès volen, estem disposats a estudiar la possibilitat de que es puguin fer accions conjuntes amb tots els fons alhora, el qual permet doncs, fer projectes de molta més envergadura i molt més pluridisciplinars. Hi va haver una gran discussió a Madrid amb totes les comunitats autònomes, la majoria es van posicionar en contra i ens vam quedar, doncs, em sembla que eren dos o tres, a favor. Al final es va arribar a un pacte de cavallers de dir, escolta, posició de l'Estat membre. L'Estat membre diu que majoritàriament no s'utilitzarà, però deixa la porta oberta a aquelles comunitats que ho vulguin utilitzar. Amb la qual cosa, tots contents i tots ho vam signar. Des de Catalunya estem intentant tirar-ho endavant. I realment amb el Departament d'Economia estem constantment en negociacions perquè realment és molt complexa. Perquè la Unió Europea diu, si vol ho poden fer, però cadascú té una reglamentació pròpia, cadascú té uns criteris diferents i posar tot això d'acord amb un projecte comú és realment, estem veient que és dificilíssim i que la pròpia Unió Europea quan li planteja, ara volem fer això comú i com podem casar el que aquest fons diu que és A i aquest diu que és B, com ho podem casar? Ells mateixos diuen, doncs mira, vam llançar la proposta però no ens ho havíem pensat. I llavors, bueno, però ja que heu llançat la proposta, busqueu solució, no? I estem una mica en aquest impàs. Què vull dir amb això? Que comença a haver un canvi de filosofia, que crec que és positiu, en el sentit de dir no podem anar tant a departaments estancs i que cadascú es cuidi només d'una cosa. S'ha d'anar a polítiques molt més globals. I això és una de les coses que estem treballant des del departament. Estem treballant en el fet de que com dèiem aquí, hem d'aixecar el sum i no anar tant allò de dir què passa amb aquesta explotació, què passa amb això, sinó què passa amb un territori global, amb un territori que tingui sentit i personalitat en si mateix i anem a fer una proposta global pel territori tenint en compte tots els aspectes. El que volem que sigui un territori viable, un territori amb activitat, un territori que respecti el medi ambient, que la gent hi pugui viure, etc. I per tant, hem de posar totes les peces sobre el tauler. Hem fet un primer experiment. Hem fet un primer experiment que va ser una cosa que us pot semblar una mica així, que és que ens van demanar que es fes un debat al Parlament de Catalunya, un debat monogràfic sobre agricultura.
I, de fet, es deia així, debat monogràfic sobre agricultura, Parlament de Catalunya, juliol de 2014. Amb aquest debat monogràfic sobre agricultura, si us ho repasseu, es van prendre decisions doncs, com quin és el paper dels Mossos d'Esquadra en els paratges rurals, quin és el paper, com han de ser els menjadors escolars o el transport escolar en el món rural, perquè els menjadors escolars no és el mateix a una gran ciutat que a pocs llocs on els nanos s'han de desplaçar. No? Quins han de ser els criteris per fer infraestructures en el món rural? Quan es fan carreteres es té en compte que per allà hi poden passar tractors, hi poden passar cosetjadors o hi poden passar bicicletes, que és un altre sistema de transport. Això es té en compte o no es té en compte? Quan Empresa i Ocupació fa una convocatòria de cursos, per què posa 20 persones com a mínim? 20 persones a Barcelona té sentit en el Pallars 20 persones quan màxim de joves, que en aquell moment només són 10, no es poden fer cursos allà. Tots aquests temes es van posar sobre la taula i es van debatre. I per primera vegada jo crec que es va fer un debat molt més global del que ha de ser la vertebració íntegra d'un territori. I per tant, vista l'experiència d'aquest debat, en aquests moments estem confeccionant una llei que sigui una llei de desenvolupament rural integral. No sé si el nom serà aquest o no serà aquest, amb la qual estem parlant de territori, no estem parlant no només d'agricultura, estem parlant de territori, de desenvolupament integral d'un territori, que tingui en compte tots els elements. I aquí vindria la meva última conclusió, ja que estem a un congrés de masies. Si en la primera diapo hi havia una masia que diu que aquesta masia està vertebrant un territori, aquesta masia és la que defineix el territori, ara jo crec que estem arribant a donar-li la volta. Com volem que sigui aquest territori i quin paper volem que juguin aquells elements singulars que té el territori? I un dels elements singulars que té el territori són les seves masies. Quin paper hem de donar amb aquestes masies que hi ha en aquests territoris? Quin paper han de jugar en funció de l'estratègia que es digui al territori? Podem continuar fins ara? O que caiguin, o que es transformin en establiments d'hostaleria, o màxim en alguna segona residència. Però potser poden tenir vocació per tornar a jugar un paper important dins el que és la vida d'un territori. I fins aquí, pues, he dit jo. No? Bé, tal com hem dit abans, ara començarà Santes Masses, Josep, ho tens aquí. Perdona. En Josep Santes Masses, que és el president de la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana, és el vicepresident segon de l'Institut Ramon Llull i codirector dels plecs, unes quantes coses, d'Història Local. Ara ell ens presentarà aquesta tan interessant, no?, és una exposició que no ha estat possible tenir-la present i la tindrem doncs, a través de la seva explicació. Bé, en primer lloc, gràcies a l'organització per permetre'ns presentar aquesta exposició que ja té un llarg recorregut. L'exposició es diu El món agrari i les terres de parla catalana. És l'exposició que ha dit el conseller que va inaugurar tot just iniciat el seu mandat. Aquest és un projecte que vam realitzar conjuntament la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana, que és una federació que actualment agrupa uns 125 centres d'estudis de tot l'àmbit lingüístic, l'Institut Ramon Muntaner, que és una fundació creada l'any 2003 entre la mateixa coordinadora i la Generalitat de Catalunya per donar suport a tots els centres d'estudis, i la Fundació del Món Rural, que, com sabeu, depèn del Departament d'Agricultura. Aquestes tres entitats van treballar molt conjuntament, colze a colze, i penso que va ser una experiència molt interessant, sobretot aquesta relació des de la part històrica a la part més de suport i de promoció al món rural. L'objectiu és clar, és de facilitar el coneixement a la societat, a tota la societat, la rural, però també molt especialment a la més urbana, la més desconnectada d'aquest món agrari, doncs un coneixement històric del sector agrari des de finals del segle XIX fins a l'actualitat. No és una visió només històrica i, per tant, durant l'exposició veureu que doncs, hi ha fotografies actuals amb, evidentment, molta fotografia antiga.
El projecte el vam dividir en dues parts. Una primera era la creació d'un banc d'imatges a partir de la recollida d'imatges. Vam fer una convocatòria, va estar durant pràcticament 2 anys fent aquesta recerca, no es va pagar cap fotografia, és a dir, que tot és aportació voluntària, i es van recollir gairebé 4.000 imatges procedent d'uns 180 fons fotogràfics, molt diversos, arxius i museus, cooperatives i entitats agràries, també algun ajuntament, associacions i fundacions molt diverses, també el centre d'estudis i altres associacions culturals que guarden fons, i també de moltes famílies i particulars que van col·laborar-hi. Tot aquest fons d'imatges està perfectament tot visible a aquest repositori de Memòria Digital de Catalunya, que és aquesta adreça de correu electrònic que trobeu dalt. Per tant, són imatges a la disposició de tothom, que en algun cas també han servit per altres publicacions. Nosaltres l'únic que fem és d'intermediari entre si algú o la premsa o a vegades alguna publicació, com ha passat molt sovint, doncs les demanen, fem d'intermediaris amb els propietaris. La segona part és la presentació d'una exposició itinerant. Aquí, bueno, es veu una mica el disseny de l'estructura de l'exposició. Volíem fer una exposició fàcil de transformar, però que tingués una presència, doncs, una visió bastant més enllà dels característics rotlles. Com vam estructurar l'exposició? Nosaltres sempre treballem en tot l'àmbit dels territoris de parla catalana, per tant, la diversitat de territoris és molt àmplia, i vam descartar ja gairebé des del primer moment de fer-ho territorialment. I per això, doncs, vam pensar de fer-ho temàticament. Vam dedicar un tema als paisatges, als conreus, ramaderia, temes vinculats a la propietat i a l'home i la dona, al treball, a les formes de vida, i després, finalment, present i futur. I vam presentar un audiovisual en el que es projectaven imatges, doncs, de les que no estan visualitzades a l'exposició. Si diem que havíem recollit 4.000 fotografies, l'exposició en té moltes, però només arriba a 250. Aquest és el cartell de presentació. Aquesta línia que veieu aquí al costat, no sé si, és totes les persones i entitats que ens han deixat fotografies. I aquí, doncs, totes les col·laboracions que hem tingut des del Departament d'Agricultura, fundacions, i les col·laboracions habituals que tenim de Diputació i Generalitat. Un primer prefó era l'entrada, ja parlar dels paisatges, els paisatges històrics. Hi ha algunes imatges, doncs, de poblacions on el creixement ha estat molt important, però també de poblacions de muntanya on, com aquesta petita d'aquí baix, que és a la població d'Encamp, quan encara era un petit poble d'Andorra. També de les infraestructures, com afecten els paisatges, o també hem posat algunes imatges comparatives d'això que s'ha parlat ara, de com el bosc doncs, ha incrementat en les darreres dècades. Hem parlat de les planes, dels paisatges terrassats, i també hem dedicat un espai força important als paisatges de regadiu. Els conreus és el que hem dedicat més plafons. Ho vam dividir més o menys en tipologies de conreu: els fruits secs, l'olivera, el garrofer, els farratges, l'explotació al bosc, una part important als cereals, no? I entre ells també específic a l'arròs, i també una petita tast d'un conreu molt específic d'Andorra, que és el tabac. En aquest segon plafó, doncs, veieu les hortalisses, les lleguminoses, les patates. Aquí estem veient, doncs, com dèiem, fotografies antigues o fotografies modernes. En les patates, per exemple, tota l'exportació que s'havia fet a Anglaterra des del Maresme, o aquí un correu molt modern de Catalunya Nord.
els cítrics, centrats al País Valencià, actualment amb una crisi galopant, la fruita dolça o també doncs, aquest conreu tan important com ha estat la vinya. No? Un altre aspecte, doncs, el tractament de la ramaderia, totes les tipologies de bestiar, des d'explotacions ja importants, l'inici d'aquesta tecnificació en el porcí, per exemple, de la cooperativa de Guissona, alguna mostra de fires, però també aquest conreu, aquest bestiar més casolà, com poden ser aquestes granges, petites granges o corrals, doncs, en el qual el pagès conreava bàsicament pel propi consum o venda propera. En aquest plafó vam dedicar especialment a fer un petit tast del tema de la propietat de la terra, també de les formes contractuals doncs, que han estat importants i en alguns moments conflictives. També hem parlat del treball assalariat, els jornalers, els mossos, els tamborers, i veiem doncs, imatges d'aquelles colles de pagesos que anaven a jornal fins a aquestes mans ja més morenes actuals que són en la collita de la fruita. I també hem dedicat una part especial al treball de les dones perquè en algun moment, en algun lloc, pot semblar que la dona no havia tingut el paper clau que ha tingut en el món agrari. No? I aquí tinc una anècdota molt curiosa que quan presentàvem l'exposició a Eivissa, que els que heu donat un tomb a l'illa ja veieu que l'agricultura a Eivissa està sota mínims, i anava explicant el tema important de la dona en el món agrari, i se'n van posar tots a riure perquè al final me van dir que aquí la dona ho feia tot, el món agrari ho feia tot, llaurava, cavava, feia tota la funció que pot fer una persona en el món agrari. En el treball doncs, hem començat per el treball manual, des del segar, aquestes fotos que es veu, aquesta fumera que és molt curiosa i molt bonica, que és el fer formiguers per fer adobs. Després hem dedicat també els utensilis de treball, alguns autofabricats, i després la importància que ha tingut el bestiar de tracció, els carros i tot el transport. Per arribar ja a la mecanització, aquesta mecanització que a vegades no es té la percepció de que el pagès sempre ha procurat mecanitzar-se, aquesta foto de baix a l'esquerra doncs, és una màquina de vapor que fa funcionar una màquina de batre, per tant, la tecnologia d'un moment determinat ja aplicada a l'agricultura fins doncs, a les màquines de barbar que han transformat la collita de raïms al món vitivinícola. I després hem dedicat aquest gran plafó a tot el tema de la comercialització, als mercats, a les fires, des de això, fotos històriques com la plaça de Vic, a fires agràries actuals. Les formes de vida vinculades al món agrari, no? I aquí potser entraria el tema de la masia, des de la contemplació de la vida al camp, amb aquesta parella magnífica eivissenca, o aquest retrat de persones vinculades al camp que segurament tenen molt menys edat de la que representen o que ens pot semblar. Els habitatges, aquí com dic, hi ha el món de la masia, però també hi ha la duresa amb alguna de les imatges de com eren alguns dels pobles antigament i com vivien i com eren algunes de les cases ocupades per la pagesia. També hem tractat aquestes construccions de sopluig, algunes avui dia molt diguéssim, en moda de recuperació, que són les barraques de pedra seca, i també aquests espais dels animals fonamentals, no?, per la subsistència de les famílies pageses, els corrals, les petites granges.
en les formes de vida també han tractat les festes vinculades al camp, des de les festes religioses, algunes ja amb connotacions, diguéssim, del règim, com és aquesta professora de Sant Isidre amb els acompanyants vestits de falangistes, o fins a derivar en aquestes festes més modernes de, vinculades al camp, com poden ser les festes de la Brema o tots els concursos de ramaderia. I aquests dos grans moviments que evidentment han afectat el món de la pagesia i que són claus pel seu desenvolupament, com ja també s'ha parlat, els moviments i organitzacions sindicals, des d'una petita foto que ens recorda el sindicalisme vertical fins a totes aquestes mobilitzacions que es van engegar sobretot a partir de la transició amb la creació de la Unió Pagesos, les tractorades dels anys 77-78, manifestacions i accions de protesta al llarg de molts anys. Finalment, doncs, el cooperativisme agrari, aquest cooperativisme que en alguns espais, territoris, ha estat clau pel seu desenvolupament. No es pot entendre la història de determinades poblacions sense el cooperativisme agrari, des de tot el sistema de producció, de venda dels productes, de transformació, fins i tot el tema social i lúdic, que aquí hem representat aquesta foto d'aquest conjunt musical i que particularment és interessant perquè també és de Catalunya Nord, però que representa, pot representar a molts pobles on l'activitat recreativa la portaven els sindicats agrícoles. I finalment hi ha dos plafons per tractar el present i el futur, en el qual la Fundació del Món Rural hi va participar molt intensament amb l'aportació d'unes dades molt interessants que ens desfan a vegades coses que mentalment creiem que són d'una manera i són d'una altra. L'exposició, com ha dit el conseller, la vam inaugurar el 2 de març de 2011 al Palau Robert i a partir d'allí ha anat fent un llarg recorregut itinerant, no? 4 anys, precisament. D'alguna manera hem tancat aquesta itinerància programada, tot i que estem oberts encara que a portar-la en algun lloc. Probablement signarem un acord amb el Parc Agrari del Baix Llobregat perquè s'hi estigui una llarga temporada, però no descartem doncs, que pugui anar a algun altre lloc. Aquí és una mica de visió general de com quedava l'exposició. Ja té una presència remarcable. Penseu que cada plafó d'aquests que havia en un cub d'aquests que estan aquí exposats, que també estaven aprofitats per, sobretot per a relacionar algunes paraules de tot l'àmbit lingüístic, d'unes mateixes siguin eines, siguin producció agrària, per donar també aquest sentit de diversitat. L'exposició l'hem exposat gairebé 70 vegades, ha anat a museus, a centres cívics, a sales municipals, ha anat a fires agràries, cellers cooperatius també, tota una diversitat, també va estar a la Universitat Catalana d'Estiu. Evidentment ha anat allà on s'ho han demanat. I el més interessant és que mentre ha funcionat l'exposició, l'entitat que l'ha acollit, que normalment han estat centres d'estudis, a vegades en col·laboració amb els seus respectius ajuntaments, doncs s'han fet actes d'inauguració o de presentació. També s'han aprofitat a vegades per fer visites guiades, sobretot en aquests entorns on l'agricultura està molt reduïda a uns espais molt concrets. S'han fet conferències, s'han fet taules rodones de temes a vegades d'actualitat. També en alguns llocs doncs, s'han fet activitats escolars relacionades amb les visites a l'exposició. També les televisions locals i les ràdios ens han demanat a vegades la nostra col·laboració i també, com aquí veieu, hi ha un reportatge, ha sortit de presència, ha sortit en diferents mitjans de comunicació de base nacional. Aquí donem imatges de presentacions, doncs, per exemple,
trobem el Santuari de Meritxell a Andorra, la Missa Catalana Estiu, a Elna, a Catalunya Nord, i el poble del Vilosell a les Garrigues. Com veiem, doncs, el que dèiem, s'han fet moltes conferències taules rodones. Aquí la foto de dalt, una conferència, una taula rodona interessantíssima, tot i que eren poca gent, sobre la ramaderia feta a Pont de Suert, o aquí una conferència del Pep Riera al Monestir de Santes Creus, o aquí un programa de conferències històriques que van fer a Elna a través d'una associació que es diu Terra dels Àvies. Fires agràries, doncs hem anat pràcticament les més importants, a Lleida, a Mollerussa, també a Campllong, a Girona i a Torroella, també la Fira del Vi de Falset. I vam editar també el catàleg que conté tota la informació de l'exposició, més 8 articles que vam encarregar expressament aquí a l'acte de presentació al Museu de la Vida Rural de l'Espluga. Per nosaltres, doncs, ha estat un projecte de llarga durada, perquè des del 2008 que ens vam començar a plantejar fins al 2014, que d'alguna manera el tanquem amb aquesta itinerància constant, doncs pensem que hem acomplert llargament els objectius i els propòsits que ens havíem plantejat, que hem amortitzat les aportacions econòmiques que hem rebut de l'administració del mateix Departament d'Agricultura, però també d'altres fundacions privades, i això la veritat és que ens satisfà molt, perquè penso que avui dia rendibilitzar les coses, les inversions, és clau. S'ha portat l'exposició, diem, on hi ha la gent, és a dir, no la gent ha hagut d'anar a l'exposició, sinó l'han portat on hi ha la gent interessada en veure l'exposició, i els centres d'estudis i altres associacions, doncs, hem organitzat actes paral·lels vinculats al tema agrari, sigui des de la perspectiva històrica, sigui també des de la perspectiva actual. Aquesta, per exemple, és una xerrada a Vallfogona de Balaguer. L'avís públic de tota mena, això ho hem anat veient en les exposicions. A vegades, doncs, hem vist que la pagesia hi era, i a vegades, doncs, que no, que era gent que a vegades procedia de la pagesia, però també gent que viu en un món urbà, i per tant tota aquesta informació, tota aquesta visió, aquesta mirada sobre les imatges també era interessant que les tingués. I penso que, com a conclusió, que amb les nostres actituds tots són responsables del manteniment del sector agrari. Aquesta és una foto de l'Horta de València, com sabeu, sempre amenaçada per l'especulació i el creixement especulatiu. I ja, com que estem en aquest congrés, també evidentment una conclusió pot ser que les masies evidentment són una herència exclusiva del món agrari, però que el seu futur depèn de tota la societat. Aquesta masia avui dia ja és un pilot de runes, i per tant, doncs, la reutilització per altres activitats pot ser també una pervivència d'alguna manera d'aquesta història del món agrari. I res més, ho deixem aquí.